Bon dia a totes i a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta segona jornada Gènere i Presó. Saludo especialment a les persones que m'acompanyen a aquesta taula, el senyor Amand Caldedó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, i la senyora Núria Ramon, directora executiva de l'Institut Català de les Dones. El CECFE, com sabeu, ja des de fa temps ha accentuat la seva vocació i obligació de ser l'espai de reflexió i creació del coneixement per a professionals del Departament de Justícia. I també, com és el cas d'avui, sempre de ser el punt també de trobada de diferents col·lectius, siguin o no siguin del Departament. Sempre amb l'objectiu comú de millorar i fer més excel·lent el servei públic que prestem. És el cas de la jornada d'avui, que ha estat possible gràcies a la feina feta pel grup de treball interdisciplinari, el que anomenem comunitats de pràctica, gènere i presó. Per segon any consecutiu, el CECFE acull la jornada gènere i presó. En una societat en què la violència masclista es fa present i les discriminacions per raó de gènere encara no s'han erradicat, malgrat la legislació i les polítiques públiques, és necessari comptar amb espais com aquest que afavoreixen la reflexió, l'intercanvi d'experiències, el diàleg, per arribar al coneixement sobre les arrels d'un problema que afecta el conjunt de la societat i per fer, alhora, propostes d'actuació. L'àmbit penitenciari aporta la seva pròpia idiosincràsia a un tema complex i polièdric que necessita mesures adaptades al seu context. Enguany, la comunitat de pràctiques de referent de gèneres dels centres penitenciaris ha dissenyat una jornada que vol suscitar aquesta reflexió, aportant la mirada d'especialistes sobre la matèria i donant veu a experiències de dones properes a nosaltres que han passat per la presó, ja sigui com internes o com a professionals, i a les quals els uneix precisament el fet de ser dones en un àmbit tradicionalment masculinitzat, com és la presó. En el transcurs de la jornada es presentarà la guia de referents de gènere, que és la continuïtat de la publicació de l'any passat, Gènere i presó, programa de perspectiva i equitat de gènere en l'àmbit penitenciari. La guia, com deia, està creada amb la pretensió de ser una eina útil al servei dels agents que vetllen perquè la perspectiva de gènere sigui present en tot l'àmbit. S'ha realitzat de forma col·laborativa per part dels membres de la comunitat de pràctica de referents de gènere dels centres penitenciaris, en el marc del programa Compartim, impulsat pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. La tasca conjunta ha portat el caràcter transversal imprescindible per l'abordatge integral del gènere. En ella han intervingut professionals de diferents àmbits que tenen en comú ser referents de gèneres. Gent que treballa a la biblioteca, educació social, en l'àmbit de la psicologia, en l'àmbit de funcionament del règim interior, tècnics de rehabilitació, que han integrat reflexions, punt de vistes i experiències. Una demostració més que el treball col·laboratiu és la forma adient per posar el coneixement personal al servei de la col·lectivitat, assolint uns resultats que van més enllà de la suma d'individualitats. Esperem que aquesta guia sigui una eina de consulta operativa, viva i útil en la consecució dels seus objectius. I també desitgem que aquesta jornada sigui un pas més en el compromís de tothom per a la generació d'un model penitenciari en què els valors del respecte i l'equitat presideixen totes les polítiques públiques. I ja per acabar, em congratulo com a directora del Centre d'Estudis, però especialment com a dona, que continuem aportant coneixement i eines, especialment en aquest àmbit de gènere tan necessitat històricament d'aportacions de valor. Amb la vostra feina, alguna cosa ja està canviant.
Vull agrair als ponents i a les, vosaltres, a tots els assistents, la vostra presència en aquest acte. Espero que sigui una molt bona jornada i moltes gràcies a totes i a tots. Dono la paraula en primer lloc a la senyora Núria Ramon, directora executiva de l'Institut Català de les Dones. Moltes gràcies. Doncs bé, bon dia a totes i a tots. Jo seré molt breu perquè els protagonistes en definitiva seran les persones ponents que intervindreu al llarg de la jornada i també els anfitrions, no, del Departament de Justícia, però sí que crec que era important, doncs, també de poder mostrar la nostra voluntat de col·laboració i de compromís també amb aquesta jornada. Per tant, felicitar-vos per l'impuls d'aquesta segona jornada de gènere i presó, impulsada des de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima i també per l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, sens dubte com un pas i una prova més per anar construint definitivament el relat patriarcal que ha dirigit les conductes quotidianes i la pràctica professional, sovint sense que en fossin prou conscients. Em consta, doncs, que en l'àmbit de l'execució penal, el Departament de Justícia fa molts anys que treballa per incorporar la perspectiva de gènere en l'enfocament de les seves actuacions i dels seus projectes de rehabilitació, i també quan a la formació especialitzada dels i les professionals, de la qual s'encarrega principalment el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Deixeu-me que faci esment al recent aprovat Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022, un pla del conjunt del Govern de la Generalitat, tot i que liderat pel propi Institut Català de les Dones, que inclou en el seu desplegament un apartat específic d'actuacions en l'àmbit de la justícia, de la mateixa manera que el preveu en tots els altres àmbits, fonamentat en la integració de la perspectiva de gènere en la intervenció de l'àmbit de l'execució penal, tant en població adulta com jove. Una d'aquestes actuacions és justament la consolidació de la figura de referent de gènere als centres penitenciaris, la guia dels quals es presentarà, doncs, seguidament. Aquesta guia creiem que serà de gran utilitat pel reconeixement, per l'apoderament i el treball en xarxa d'aquests referents. Com a Institut Català de les Dones ens satisfà, doncs, haver pogut col·laborar en la seva elaboració, com en d'altres projectes de la xarxa de referents de gènere de centres penitenciaris que han estat antecedents d'aquesta guia. Considerem, doncs, fonamental espais de trobada, de reflexió i d'intercanvi de parers i també d'eines com la guia que es presenta avui, però continuar avançant per la incorporació de la perspectiva de gènere, la construcció de nous models igualitaris i la inclusió de la interseccionalitat en totes les actuacions del govern i del conjunt d'organismes per aconseguir una Catalunya més feminista i inclusiva. Per tant, moltes gràcies i bona jornada. I ja per acabar, el senyor Amant Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, té la paraula. Bé, molt bon dia a tothom, a tots i a totes. I la veritat, content d'haver de poder estar aquí avui en aquesta segona jornada de gènere i presó. Ho he dit moltes vegades, un objectiu prioritari i estratègic de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima i també del Departament de Justícia és precisament desenvolupar un model d'execució penal amb visió de gènere. Afortunadament, a Catalunya tenim només un 7% de dones en l'àmbit penitenciari i en l'àmbit d'execució penal en general. Aquesta és una qüestió positiva, però el que hem d'estar és molt amatents que el fet de ser una minoria això no comporti, doncs, un tracte discriminatori i això no comporti, doncs, no atendre aquesta minoria de manera diferenciada. És evident que des de l'àmbit d'execució penal volem treballar per una societat més igualitària, més equitativa, i en aquest sentit la figura del referent de gènere ha estat sens dubte un revulsiu i una idea molt interessant que hem de constatar. La figura del referent de gènere és en aquests moments un referent precisament del programa d'equitat de gènere i és en aquests moments també un referent en un àmbit molt dominat per la masculinitat que com és el nostre l'àmbit d'execució penal. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta figura ha de ser per nosaltres sempre una guia que ens permeti l'abordatge de la visió de gènere en l'àmbit d'execució penal. La guia que es presenta avui és un referent pels professionals, jo diria que és un referent per tota la comunitat, i no només pels professionals, sinó també pels interns i les internes. En definitiva, aquesta guia ens ha d'ajudar a plantejar-nos la idea de gènere en el nostre món d'execució penal, i per tant també ens hem de felicitar, doncs, que es presenti aquest treball.
Jo vull aprofitar també una vegada més per agrair al Centre d'Estudis el fet de que impulsi les comunitats de pràctiques, que doni suport a les comunitats de pràctiques, perquè, sens dubte, les comunitats de pràctiques, que ja n'hi ha moltes en l'àmbit d'execució penal, s'estan revelant com un element que genera coneixement, que permet compartir coneixement, que genera també talent i que, en definitiva, el que impulsa també són projectes de millora com el que veurem avui aquí. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que ens hem de felicitar el fet de que l'expressió d'aquest document, d'aquesta guia que es presentarà avui aquí, és, sens dubte, una expressió del treball col·laboratiu, dels referents de gènere, del treball col·laboratiu d'aquesta comunitat de pràctiques, però també del treball amb consens amb la Direcció General d'Igualtat, amb l'Institut Català de la Dona, amb el CIRE, en definitiva amb els diferents actors que podem treballar en l'àmbit de l'equitat de gènere. Aquesta segona jornada de gènere i presó torna a ser una ocasió per recordar el compromís i el treball i, en definitiva, per incloure el gènere com un element prevalent a les nostres accions en el desenvolupament de la nostra missió. Com deia, la consolidació de la figura dels referents de gènere ens ha d'ajudar a impulsar aquest objectiu. La guia de referents de gènere que es presenta deia que s'ha treballat col·laborativament i això ha de ser un model també per a altres tipus de treballs que duem a terme en el nostre sistema d'execució penal. La jornada també vol ser una aportació de reflexió i coneixement i vol d'alguna manera contribuir a desenvolupar el sentit crític amb una visió de gènere cap al món que ens envolta i ens permet construir models més igualitaris i menys violents. Jo diria que cal continuar impulsant iniciatives i canvis que contribueixin a superar la dinàmica estesa tant en l'execució penal com en els molts àmbits d'utilitzar el gènere masculí com a referent, però estàndard normatiu tant pels homes com per a dones. Aquest patró de canvi ha de ser desterrat. S'ha de mirar criteris universals vinculats a l'ésser humà, independentment del seu sexe biològic, com a mecanisme per no generar discriminacions i que obri el camí cap a la igualtat. És un moment també per treballar, per incloure i sensibilitzar cap a l'objectiu de desenvolupament sostenible i de responsabilitat social. En aquest sentit, aquest treball avui està molt ben definit a l'agenda 2030 pel desenvolupament sostenible de l'Assemblea de Nacions Unides. En concret, cal fer esment a l'objectiu 5è de l'agenda 2030, que és aconseguir la igualtat entre els gèneres i apoderar totes les dones i nenes. Mirant una mica el programa, doncs t'adones que realment és una jornada que ens permetrà una reflexió molt a fons en molts temes, no? Jo penso que aquesta segona jornada de gènere i presó és també una oportunitat de reunir a tots els representants i actors que estem implicats al voltant de la qüestió de gènere i que d'alguna manera ens ha d'ajudar a fer present aquesta perspectiva de gènere en totes les polítiques públiques, com marca d'alguna manera la nostra visió. Encoratjar-vos, doncs, a treballar en aquesta línia i agraïm moltíssim també la implicació de tots els professionals de l'àmbit d'execució penal, perquè evidentment el gènere és la perspectiva de gènere és un compromís de tots i sense la implicació de tothom, homes, dones i implicació de tota la comunitat, és impossible treballar per una societat més igualitària i més equitativa. Gràcies a tots, que tingueu una bona jornada, a tots i a totes, que tingueu una bona jornada i que, en definitiva, doncs, aquesta jornada també ens permeti fer un salt qualitatiu endavant i millorar la nostra feina del dia a dia, que en tenim molta, però que és apassionant i l'hem d'encarar sempre amb molta il·lusió. Moltes gràcies.